mitjançant Joan Jordán. L'aldenc no s'ha rendit i en el temps afegit s'han trobat amb un penal favorable. A més, Néstor ha vist la vermella i Raillo s'ha hagut de posar els guants. En canvi, ha sumat una nova victòria a la seva estrena en guany a l'estadi de Son Moix. Una vegada més, amb Ramon... del único gol, pase largo de Vivanco hacia Guardiola y él solo se encarga de anotar este golazo. Per al conjunt valencià, un 2-1 que ha arribat massa tard per als valencians i que no ha impedit la victòria de Garrotxina que...